I com dèiem, d'una població del Tarragonès on es va produir en aquestes eleccions municipals una majoria absoluta, a una altra. En aquest cas, a Constantí. Així van quedar les coses en aquesta població 1-9-3-1 que són, ara ho preguntarem a la persona que ens acompanya, però em sembla que són resultats que són rècord en aquesta població del Tarragonès. Senyor Òscar Sánchez, benvingut. Moltes gràcies. És Molt així, no? Jo, jo no he repassat els números de, des del 79, però em sembla que mai cap força Constantí havia aconseguit nou regidors, no? No, la veritat és que és un resultat històric no? I, i a més amb sis candidatures, sis no? partits que ens presentàvem a aquestes municipals i molt més difícil encara, no? Així que eh, contentíssims, no? Com no pot ser... Sis candidatures i veníem d'un ple també, que n'hi sis també, no? Sí, sí correcte, sis partits eh? també a a plenari, i, i contents, no? com deia, doncs, és, és el reconeixement no? de la gent doncs, que s'ha fet una molt bona feina des de l'Ajuntament i això ens dona encara més alè i més força, no? i més il·lusió per continuar treballant en el mateix línia. Vostè a la campanya perquè havíem parlat diverses vegades, es veia guanyador, eh? i jo crec que si, si més no, això així, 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 així vostè eh ho havia plasmat, però uns resultats com aquests se'ls podien imaginar? No, la veritat que no, la veritat que no esperàvem eh, trobar nous regidors era impensable, no? I nosaltres esperàvem, sabíem que aniria bé perquè hem fet moltíssima feina i així ens ho traslladava la gent, no? Pels que pel carrer ens traslladava el, el seu carinyo, no? La seva estima, comentaven també els problemes, i, però amb una relació excel·lent, no? I, i sabien que aniria bé, però tant també aquest resultat, eh, com deien, històric, pues, la veritat és que, és que no, no, no ens ho passàvem pel cap. suposo que també és un resultat que es valora més perquè hi ha forces polítiques que han pujat a tot arreu, no? però aquest no és el cas del PSC, és a dir, el PSC en altres llocs del camp de, de Tarragona els resultats no han estat bons i no s'ha pujat, no? per tant, suposo que en aquest sentit també molt satisfets, veient també el que els ha passat als seus companys al voltant, no? Sí, satisfets perquè, per això, no? perquè és que els quatre anys hem fet un, un molt bon equip, la candidatura també era molt bona, des del primer fins a, a l'últim, eh, gent compromesa, gent sempre vinculada amb el poble, i, i sabíem que, que, que ens aniria molt bé. Nosaltres sempre hem intentat, eh, i així ho hem fet, no? governar per tothom eh, siguin del partit que siguin, de la ideologia que siguin, sempre governar pel bé del municipi, pel bé global no? de, de tothom i per això crec que ha sigut aquest resultat pues, tan, tan sorprenent no? I, i esperem pues, continuar amb aquesta mateixa línia de, de treball, de dedicació, de bona feina, d'escoltar tothom i amb rigor, amb responsabilitat i, i sempre mirant pel Constantí del futur, no? per deixar les generacions futures un Constantí millor del que, del que vam trobar. Uns resultats com aquests eh, trenquen una mica eh, aquella dinàmica dels dos Constantís? Bueno, jo crec que aquests dos constantins... tema que sortir, per sí, exemple, el debat que, que, que vam fer, no? Jo crec la que, jo crec que s'està superant, no? Molta gent del poble ja, ja ho estem superant i, de fet, la mostra és les activitats no? culturals i, i esportives que fem al, al municipi. Pues es pot veure clarament que hi ha gent de tot tipus, no? De, de qualsevol nivell social, econòmic, de dalt, de baix, d'esquerra, de dreta... I, i això és bonic, no? Això és bonic quan veus que... Perquè suma, perquè suma i, i suma potencial a, Constantí, no? I això és el que volem. Al final és col·locar Constantí al centre del Camp de Tarragona perquè creiem que té molt potencial i Constantí hem de vindre moltes coses positives encara. Parlem d'aquestes. Vostè ara ha guanyat amb una majoria absoluta, més que, més que, més que còmoda. Entenem que vostè planteja governant solitari, és així, això, no? Suposo. Bueno, avui precisament tenim ja reunió de, l'executiva de l'agrupació local de Constantí per tal de valorar, fer una valoració de vera de, del futur, no? a curt i mitjà plaç, i, i aquesta reunió pues, la, la farem aquesta tarda amb els militants, amb els afiliats de, de Constantí, per tal de valorar-ho. No? Nosaltres sempre hem sigut eh, gent que, que escolta, gent que generosa, i, i volem seguir amb aquesta mateixa línia. No? per tal de que, de que al final nosaltres és una cosa temporal, no? I sabem d'aquí uns anys que no estarem nosaltres, hi haurà en nosaltres, i el que hem d'intentar és pues, que tothom se senti còmode i que tothom pugui dir la seva. Al final és per el que estem i el que vol la gent. Això vol dir que en algun moment es podria produir fins i tot alguna proposta eh, perquè entessin el govern en aquest sentit compromís, o uh -huh. esquerra i, i Junts? Bueno, no sé si el govern o amb, amb, o amb algun òrgan col·legiat de, de l'Ajuntament, però el que sí que tenim clar és que les grans decisions eh, s'han de prendre entre tots, 13, entre tots. Això sí que ho tenim claríssim i hem de valorar si és amb algun organisme oficial de l'Ajuntament o a través de qualsevol altre mecanisme que es pugui, que es pugui crear o que es pugui adoptar no? per tal de que tothom tingui veu i vot. Per arribar a acords, interpreto, amb aquells temes grans, eh? els grans Correcte. temes. Eh? eh, grans temes que han sortit al llarg d'aquesta campanya electoral, o si més no, aquells que es veuen més i que són més tangibles, no? que són els equipaments, no? s'ha parlat. Eh, vostè vol parlar de sala polivalent, no? no, no teatre auditori, ho dic bé, això? Bé, bueno, al final el nom tampoc no, no diu la cosa, no? El que sí que està clar que... Bueno, la sala de velles... Eh? Li estic posant sobre la taula alguns d'aquests projectes que d'alguna mm -hmm. manera han sortit en la campanya electoral mm -hmm. i que en alguns coincidien bastant amb la resta de forces polítiques. no? Sí, la majoria de, de partits pues, doncs, eh, els equipaments que proposàvem eren molt similars. No? Nosaltres portàvem pues, doncs, la sala de vetges, eh, la nova, una piscina climatitzada... Correcte que crec que seria també molt potent fer-la fer, -la, fer -la a Constantí, i també buscar un compromís, una solució al Teatre Auditori, Centre Cultural Polivalent, Centre Cívic, com, se si li vulgui anomenar, no? però buscar, buscar un consens i una solució, sobretot amb els dos temes que són capdals no?, en aquest assumpte, que és el tema econòmic, com es pagarà, i després les, les activitats que es faran, no? una, fer una planificació d'activitats per tal de donar-li vida, que és el que nosaltres dèiem, no? pues doncs portar l'escola de música, portar la ràdio municipal, portar diferents, diferents equipaments perquè la gent pugui eh, donar-li vida cada dia i disfrutar-ho, que al final per la, per Quines són? A partir, vostè tornarà a agafar la vara, de fet la té encara, eh? en funcions, eh? a agafar la vara el dia 15 de, de juny. Quines són les, seves prioritats a partir de, del dia 16 o del dia 17, perquè el 16 és diumenge? Bueno, seguint la mateixa línia, la mateixa línia de treball, de parlar amb tothom i d'escoltar tothom, d'estar al carrer, poder carrer i fer les coses bé, sobretot meditar-ho tot bé, pensar-ho, analitzar-ho, i mirant un objectiu que és amb llums llargues, no? mirant Constantí de, del futur. I això també és el que, el que ens ha premiat la gent, no? el projecte que tenim per Constantí, la planificació que vam fer a l'inici del mandat i ara pues, el poder portar a terme pues, totes aquestes iniciatives que dèiem al principi del mandat. No? Pues ara, mateix, ara estem al principi del camí amb, amb la vessant positiva de que és un govern continuista. No? Així sabem com estan tots els projectes, sabem quines són les necessitats, sabem quins són els projectes i sabem com fer-ho. Uh -huh. I, i això és el que hem de buscar, el consens majoritari de tots i entre tots estic segur que Constantí millorarà i molt. D'aquests equipaments que hem, que hem posat sobre la taula, vostè creu que quin timing més o menys tindrà? Quina serà la seva prioritat? Eh, començar per la piscina, començar pel, pel teatre auditori, començar per la sala de velles, quin serà més o menys? Bueno, clar, hi ha diferents... diferents... No sé què digui, ho vol fer tota l'hora, eh? Ojalà sí, poguéssim, no, no. no. Pogués, no? tota l'hora. Però el cert és que cada equipament té les seves eh, qüestions, no? tramitacions, etc. Per exemple, el, el, la sala de velles ja tenim el projecte fet. Uh -huh. Llavors seria molt més fàcil Eh, molt fer la tramitació administrativa, no? de treure el concurs, de licitar-ho, eh, la, la piscina coberta, tenim l'estudi fet d'equipaments de, i serà més llarg de, de poder-ho executar, però esperem també durant aquest mandat, lògicament, com, com vam dir, eh, que ho podem gaudir ja durant aquests quatre anys. però, lògicament hi ha projectes que estan molt avançats, per exemple, també el, el refugi de la Guerra Civil, també tenim ja el, el projecte de, de l'enginyeria, hi ha projectes molt més avançats i projectes doncs, que, que s'han de fer doncs, encara, encara canvis urbanístics, s'han de fer millores, eh, pressupostar-ho també econòmicament, plasmar-ho no? amb els quatre anys de mandat amb diferents partides econòmiques i té més complexitat, no? lògicament, i després, conforme vagin avançant, lògicament sortiran eh, diferents problemes que haurem d'anar solucionant, però esperem que amb els quatre anys tot el que hem indicat al nostre, al nostre projecte Pues, dur-lo dur a terme, clar. Hem parlat d'equipaments, segurament que hauríem, hauríem de parlar de moltes més coses, els serveis, els quals vostè mm -hmm. també ha parlat molt eh, en campanya electoral, aspectes urbanístics, aquí quina serà la, la, la prioritat a nivell d'aspectes urbanístics? Sobretot continuar amb el pla de, de millora no? de carrers, places, voreres, parcs, perquè ja, ja vam iniciar i amb un molt, bona, molt bon resultat. No? La veritat que hem fet obres que són molt complexes, per exemple el carrer Barcelona, o l'Avinguda 11 de Setembre, o el carrer Sencelles, o l'Antoni Machado, que estava molt malament, sobretot a nivell de, de serveis, dels, dels col·lectors de, de l'aigua, i volem seguir amb aquesta mateixa línia, perquè creiem que era necessari i és prioritari per a nosaltres continuar millorant la via pública, la supressió de barreres arquitectòniques i fer la via pública més agradable, sobretot per la gent gran i per la gent que té més dificultats de, de mobilitat, uh -huh. perquè el nostre objectiu és aquest, no? millorar la vida de les persones, i aquest és un vessant molt important, no? que quan la gent surti al carrer pues, se senti còmoda a la via pública, més segura, volem avançar molt també amb el tema de, de seguretat, i amb això ja estem, encara que no és a l'Ajuntament, ja planificant moltíssimes coses pues, amb administracions superiors també, i, i amb aquesta línia. No? No parla vostè de seguretat, que és algun projecte en concret? O... Sobretot eh, amb, amb, amb la Generalitat de Catalunya, amb Mossos d'Esquadra, amb la resta de cossos de seguretat, treballar amb una coordinació molt més millor, no? que faci de, de costant un municipi molt més segur, molt més còmode, no? tant de, de mobilitat com de seguretat. Crec que és, que és un tema capdalt i molt sensible per la gent, no? perquè la seguretat és un... Tens de seguretat eh, de canviar la vida, no? el mòdul de vida, de canviar la forma no? de, de sortir al carrer, de canviar tot. No? I, I crec que, que en aquest sentit anem amb una, una bona línia, però que encara s'ha de fer molt, molt i molt més. Uh -huh. uns resultats com aquests espectaculars que és el que vostè ha obtingut vol dir que uh -huh. eh, l'alcalde de Constantí ara tindrà una presència major amb institucions superiors eh, en aquest sentit eh, vostè creu que ara pot estar estic parlant de Consells Comarcals eh, Diputació, etcètera jo pues la veritat que de moment no, no m'he plantejat perquè per mi ser alcalde del meu poble ja és el màxim és el màxim al que puc esperar al que puc aspirar i el que m'omplena ¿no? de poder baixar al carrer i que després te puguin comentar, te puguin felicitar, te puguin donar queixes, per mi és el màxim, no? sobretot quan veus que projectes importants, com d'obres o de molts serveis que hem dut a terme Eh, arriben al seu objectiu i donen els seus resultats, no sé, això com a persona, com a veí del teu poble, posto un plena d'orgull, no? I, I la veritat que no m'he plantejat perquè Però tinc ja molta feina. Que ja saps que hi ha d'haver alguna coseta, no? Bé, bueno, la veritat que no ho sé... Ah, bueno, normalment passa això, no, quan, algú no treu un bon, quan algú treu un bon resultat arriba algun regal d'aquests, no ho sé. No? Bueno, el cert és que, que soc una persona jove, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb moltes ganes d'afrontar problemes, no? no només a nivell municipal, sinó a nivell... Ojalà poguéssim tindre, no?, la, el mando per poder canviar moltes coses que passen al món, però lògicament jo em sento amb el meu municipi, amb el meu poble, que és el que tinc més proper, el que més m'estimo i el que més m'omplena. Aquests dies ha estat pendent, de, de, suposo també, de, de les negociacions amb altres, amb altres poblacions sí. que afecten el seu partit, no? Suposo que ha estat pendent de Tarragona, no? Que la cosa està molt a l'aire, no? Bueno, de l'Ajuntament de Tarragona, sí. no? Bueno, jo conec personalment no, a, a l'alcalde Ballesteros i crec que és una persona molt intel·ligent i molt treballadora, no? I dintre de les dificultats que ha tingut durant aquest mandat, doncs estic segur que és un molt bon alcalde per Tarragona i, i vull tot el millor per ell no? I, per Tarragona, i per la ciutat de Tarragona. Així que ojalà que, que tingui sort, perquè bueno, al final ha sigut la força més votada a l'Ajuntament de Tarragona i crec que, que tothom a Tarragona ha de ser generós i, i ficar primer de tot com a objectiu pues, a la ciutat de Tarragona i els tarragonins, lògicament. Senyor Sánchez, gràcies per acompanyar-nos i feia referència a això de Tarragona perquè ara anirem a parlar de com estan les negociacions en aquests moments a Tarragona, negociacions intenses i tenint en compte que sembla que hi ha dues possibilitats damunt de la taula i que tot, tot penja d'un fil. Gràcies i enhorabona pels resultats. A vosaltres, gràcies.